Últim dia amb els bars i restaurants oberts abans que hagin de baixar la persiana aquesta mitjanit i durant 15 dies per complir amb les restriccions degradades per la Generalitat. La majoria del sector creu que és una mesura desproporcionada i s'haguessin pogut adoptar altres solucions. Mesura que, segons molts, els portarà a baixar la persiana definitivament. En parlarem amb restauradors i també amb clients. Això el mateix dia en què l'oposició a l'Ajuntament de Tarragona s'ha posat d'acord. S'han posat d'acord a l'hora de criticar les mesures que ha pres l'Ajuntament per frenar la propagació de la pandèmia. Creuen que no és lògic que a la ciutat se suspenguin tots els actes culturals quan la Generalitat el que ha fet és només reduir l'aforament a la meitat. Avui ha començat la campanya de vacunació contra la grip. Salut habilitarà l'antiga plaça de Toros perquè s'hi vacunin els usuaris del Cap Jaume I a partir de dilluns. És un dels 100 punts especialitzats que hi haurà a les comarques de Tarragona per evitar que hi hagi massa gent als caps i que els qui van a vacunar-se no coincideixin amb els qui es van a fer les proves PCR. Entrarem a l'església de Sant Joan de Valls, on ja s'ha començat a muntar el gran orgue que tindrà 15 metres d'alçada. S'hi ha donat forma durant un any en un taller especialitzat i ara es col·loca el temple. S'espera poder-lo inaugurar a mitjans de desembre. I en esports gimnàstics, CBT, ADT Torreforta i Vòlei Sant Pere i Sant Pau jugaran sense públic, com a mínim durant dues setmanes. L'Ajuntament de Tarragona prohibeix l'accés d'aficionats a la grada per coherència davant les mesures contra el coronavirus aplicades pel govern català. Són els titulars d'aquest dijous. Benvinguts, benvingudes al Notícies 12. Comencem. Imatge d'aquest matí de la plaça de la Font de Tarragona amb les terrasses de bars i restaurants muntades. Gent asseguda prenent alguna cosa i les tasses de cafè plenes preparades per ser servides. Totes aquestes imatges no es repetiran des de demà i almenys durant 15 dies. D'aquí menys de 24 hores, bars i restaurants hauran de tancar durant els propers 15 dies. Només podran oferir menjar per emportar. La sensació d'aquestes últimes hores d'obertura és d'indignació entre el sector i entre els clients. Tothom coincideix que la mesura és desproporcionada i que s'hauria pogut trobar alguna altra solució. Aquests són els últims cafès que servirà la Valentina al bar de la plaça de la Font on treballa. També seran els últims que la gent es podrà prendre en una terrassa, com a mínim els pròxims 15 dies. Ja han passat hores des que el govern va anunciar les noves mesures per frenar l'augment de contagis, però el sector de la restauració ha aixecat la persiana de la mateixa manera que la va baixar, amb indignació. Encara estan sorpresos per la decisió. Esperen que les mesures no s'allarguin més de 15 dies. Consideren que aquest nou tancament els deixarà a molts tocats de mort. Pues la verdad que agobiadísimos. Estamos deseando que solo dure 15 días porque que si no nos morimos aquí. Sin nada, sin ayuda, sin nada y es horrible. Y aparte que iba muy bien octubre y con el buen clima y todo, nada. Nos partió el medio. S'ha agafat una mica de sobte perquè jo no esperava. Sabia que igual s'aplicaven restriccions, però tancar així tant de cop, pues, jo estic una mica hasta parat, no? Tú tienes que seguir pagando el alquiler, pagando las terrazas, pagando todo, y no es solo que vas a perder eso, sino que vas a perder lo que hubieras ganado todas estas dos semanas. Possiblement el que sigui millor és haver parat una miqueta segons els horaris. Pensa que hi ha molta gent que treballa aquí en tendes i això, que han de vindre a dinar. Qui també troba desproporcionades aquestes noves restriccions són els clients de bars i restaurants. Consideren que s'hauria pogut trobar un punt entremig de l'actual situació al tancament total. Em sembla que és una mica ja una mica exagerat, la meva opinió, no? Perquè jo crec que estem, ja portem molts mesos amb el tema de pandèmia i amb això de tancament de bars i tot això, hem vist que no és la manera d'aturar aquesta pandèmia. No sé fins a quin punt és necessari, si realment és l'opció correcta. Jo definitivament no tinc tant criteri com per decidir-ho, però en fi, aguantarem tant com puguem i sobretot esperem que ells també puguin aguantar. Jo, si serveix d'alguna cosa, em semblen bé. Hem d'intentar pensar que són mesures per evitar un mal major, no? Pot ser un confinament més estricte o més prolongat en el temps.
i esperem que sigui així realment. Sigui com sigui, però, la mesura s'haurà de complir a l'espera de les possibles decisions judicials que poden canviar l'escenari, però per si de cas molts han aprofitat avui per esprémer els últims moments d'estar en una terrassa de bar. El grup municipal del PSC a Tarragona demana a l'equip de govern de l'Ajuntament que no cobri als establiments de restauració les taxes mentre duri el tancament decretat per la Generalitat. Recordem que ja van fer-ho durant la pandèmia, però ho havien de tornar a pagar a partir d'aquest mes d'octubre. En general, tota l'oposició a l'Ajuntament de Tarragona ha criticat les mesures adoptades per l'equip de govern com suspendre totes les activitats culturals. No entenen aquesta mesura tan restrictiva quan la Generalitat el que ha fet és reduir l'aforament a la meitat. Des del grup municipal socialista recorden que a partir de l'1 d'octubre els restauradors van tornar a pagar les taxes a l'Ajuntament. En aquest sentit demanen que no només es retornin aquestes taxes, sinó que també s'exemptin de pagar-les com a mínim fins a finals d'any, ja que creuen que la decisió del govern va ser precipitada. També proposen la creació d'una línia d'ajuts per poder pagar el lloguer dels locals afectats per aquest tancament. En paral·lel, els socialistes també carreguen amb força contra el govern per la suspensió dels actes culturals a la ciutat. En general, considerem que el govern Rico Aguilar s'ha precipitat en la presa d'aquestes mesures. Creiem que haurien d'haver esperat com a mínim les recomanacions que feia la Generalitat de Catalunya i que feia el Procicat, i potser algunes mesures que han pres ara se les pensarien, tot i que no ho vulguin dir. Perquè nosaltres defensem que la cultura és segura, ho ha estat en tot moment. Hem recolzat el govern local en tota la programació cultural que ha fet durant tot l'estiu i hem estat convençuts i convençudes de que aquest era el camí. En relació al sector de l'hostaleria, també el grup de Ciutadans ha reclamat que, a més de l'exempció de taxes, es posin en marxa ajuts directes als pressupostos municipals de l'any vinent i han acusat el govern de no tenir un rumb clar per fer front a la crisi. Unes crítiques a les que s'ha sumat el grup del Partit Popular, que qualifica la gestió del govern d'erràtica i negligent. En aquest sentit, han demanat un pla de reactivació econòmica a la ciutat i han exigit a l'alcalde Ric Humà que faci un pas al costat per donar pas a un govern fort que faci front a la situació. I avui també hem sabut que el Festival Tàrraco Viva s'ha reprogramat, alguns actes es cancel·len, altres passen a ser virtuals i altres es mantenen. Es poden consultar tots els canvis al web del festival. I a tot plegat, com tenim la situació? Doncs el risc de rebrot continua sent molt alt, de 324 punts en el conjunt del Camp de Tarragona. Una situació global similar a la que teníem ahir. Totes les 6 comarques del Camp de Tarragona continuen en risc de rebrot molt alt. On millor està la situació és a l'Alt Camp, amb aquests 141 punts, una comarca però que dimarts no sobrepassava els 70 punts i tenia, recordem, un risc de rebrot moderat. A la Conca de Barberà veiem com el risc continua sent molt alt, de més de 400 punts, però tot i això ha baixat 100 punts respecte a les dades d'ahir. La situació més preocupant es viu a hores d'ara, el Priorat amb 484 punts i el Baix Camp amb poc més també de 400 punts. Si analitzem les dades, veiem com pugen els positius, pugen el nombre d'ingressats i puja també el nombre de víctimes mortals. L'únic que es manté estable és el nombre de persones que hi ha ingressades a les unitats de cures intensives. Per municipis, la situació més preocupant es viu a hores d'ara a Salou. 853 punts de risc de rebrot, són 155 més que ahir. També ha pujat a la ciutat de Tarragona en més de 100 punts. Són dades que coincideixen amb l'inici de la campanya de vacunació de la grip que ha començat avui mateix. Es vol evitar que de totes que els CAPs rebin massa gent i que coincideixin els qui es van a vacunar amb els qui es fan proves PCR. Per això Salut ha habilitat diferents espais alternatius i un d'ells és l'antiga plaça de Toros de Tarragona. A partir de dilluns, la TAP serà un dels punts principals de vacunació contra la grip a la ciutat. Ho han acordat l'Institut Català de la Salut i la Diputació de Tarragona, que és la propietària de l'equipament. D'aquesta manera s'evitarà que les persones que participen en la campanya de vacunació s'hagin de desplaçar al seu CAP en plena segona onada de la pandèmia. En un principi, a la TAP s'hi vacunaran els usuaris del CAP Jaume I, situat a pocs metres, però s'està estudiant també derivar-hi els d'altres centres del centre de Tarragona.
Salut ha habilitat un centenar d'espais alternatius per fer aquestes vacunacions. On han d'anar, doncs, si s'han de vacunar contra el virus de la grip? Els ho expliquem. A més de Tarragona, la majoria de municipis del territori també s'han habilitat espais alternatius als CAP per dur a terme aquesta campanya de vacunació. A Vilaseca es duran a terme a la llar de jubilats del municipi. A Vallserà, l'edifici de l'antiga Biblioteca Popular, l'espai destinat a fer aquesta campanya de vacunació, però també altres espais habituals dels barris. A Montblanc, la carpa provisional situada al costat del CAP. I a Constantí, les vacunacions es faran en horari de matí al pavelló municipal a partir del dia 21, mentre que a l'Espluga de Francolí aquestes vacunacions començaran a finals de mes al gimnàs de l'antic institut. Per altra banda, els municipis que no habilitaran espais alternatius i on les vacunacions es faran al mateix centre serà, aquí ho veuen, a Salou, al centre d'alta resolució, a Torredembarra, que trasllada però les proves PCR a l'antiga oficina de serveis socials situat al carrer Muralla, i a Altafulla, on es duran a terme les vacunacions al mateix consultori mèdic. Com dèiem, són un centenar d'espais alternatius els que s'han habilitat per fer aquesta campanya de vacunació de grip al Camp de Tarragona. Des del Departament de Salut remarquen la importància que pren la vacunació en plena campanya per reduir la pressió assistencial de casos greus als centres de salut. La carpa, situada a l'exterior del Centre d'Atenció Primària de Montblanc pels voluntaris de Protecció Civil del municipi, és un dels 98 espais alternatius habilitats al Camp de Tarragona per a la campanya de vacunació d'enguany. Aquesta és la principal novetat de la campanya, amb l'objectiu de separar els espais on es realitzen proves PCR dels que duen a terme les vacunacions. Una campanya que ha començat aquest dijous i s'allargarà durant els dos propers mesos amb l'objectiu d'apropar-se al màxim possible a una forquilla entre el 60 i el 75% de vacunacions en els principals grups de risc, els majors de 60 anys, les dones embarassades o que hagin donat a llum els darrers 6 mesos, les persones amb patologies prèvies i els professionals sanitaris. En un any en què la grip coincidirà amb la segona onada de la Covid-19, des del Departament de Salut es remarca la importància d'evitar casos greus de grip que puguin augmentar la pressió als serveis assistencials. També recorden que la simptomatologia dels dos virus és molt similar i alerten que el risc de mortalitat en cas de coincidir els dos virus es duplica. Això ara és més important que mai perquè rebaixaria la pressió assistencial sobre el sistema de salut, que ha estat ja tensionat per la Covid, amb aquests més de 1.000 persones que tenim ingressades per Covid al nostre país i també ingressades en llits de crítics. Per tant, evitar casos de grip evita haver de fer el diagnòstic també diferencial amb la Covid. De cara a aquesta campanya es distribuiran prop d'un 1,5 milió de vacunes, 230.000 més que l'any passat, un hivern anterior en què es van detectar 530 casos greus pel virus de la grip i 45 morts a tot Catalunya, un 70% dels quals de grups de risc que no estaven vacunats. I avui el Sindicat Metges de Catalunya ha decidit ajornar la vaga de metges d'atenció primària convocada per aquesta setmana. Ho ha fet a causa de l'empitjorament de la pandèmia. La vaga de 4 dies va començar dimarts i la intenció era que avui i demà seguissin les reivindicacions per demanar, entre d'altres coses, més personal i millors condicions salarials. Es queixen del volum de feina que han de suportar i de les seves condicions de treball. El que no s'ha desconvocat és la vaga d'educació convocada per avui pel sindicat CGT i pels professors de secundària. Es van aturar divendres i ho han tornat a fer avui. Segons dades del Departament d'Educació, el seguiment ha estat del 2,5% al conjunt de Catalunya. Aquí al Camp de Tarragona ha estat una mica més elevat i ha arribat al 3,5%. Amb el lema "Per una educació segura i de qualitat", una cinquantena de persones s'han concentrat davant la seu dels serveis territorials de l'Educació Tarragona per demanar un cop més l'increment de personal docent, la disminució de les ràtios i més materials de protecció. La concentració ha tingut el suport del grup de treball Sanitat Pública. De fet, estava convocada també una concentració davant dels serveis territorials de salut, però finalment s'ha desconvocat per l'agreujament de la situació sanitària. El projecte de recuperació de l'Orgue de Valls comença a prendre forma física. Ja s'han iniciat els treballs de construcció a la capella lateral de l'església de Sant Joan i s'espera complir els terminis previstos per poder estrenar l'instrument el 20 de desembre.
Els superaris del taller Grenzing, on durant l'últim any s'han preparat artesanalment els tubs i el material que formaran el futur orgue de Valls, ja treballen en la seva construcció a una de les capelles laterals de l'església de Sant Joan. Una bastida de 14 metres serveix d'indicador de la dimensió que tindrà el nou instrument, un orgue estilitzat que arribarà gairebé fins als 15 metres d'alçada en un espai prèviament reforçat. És un element que pesa molt. Això vol dir que s'ha tingut de reforçar el terra per un tema, és a dir, possiblement que hagués aguantat, però havíem de ser previsors. És un instrument que esperem que hi estiguin molts anys. Diguem-ne, l'orgue anterior va estar 346 anys, si no recordo malament. Aquest esperem que hi estiguin molts anys i, per tant, havíem d'assegurar que el terra aguantés tranquil·lament. Són alguns dels treballs previs que han encarit una mica més un projecte pressupostat inicialment en uns 650.000 euros. D'aquests, 300.000 els han costejat l'Ajuntament i la Diputació de Tarragona. La resta del finançament s'ha aconseguit a través d'una campanya de micromecenatge que ha comptat amb aportacions de 431 famílies, entitats o empreses. Tot i això, des de la Comissió Ciutadana que ha impulsat la construcció de l'orgue, encara es demana un últim esforç. Avui podem dir que tenim l'orgue i el tenim quasi pagat. Sí que és cert que bueno, un últim esforç ens farà falta, però també amb la vista que hem vist i la gent hem anat col·laborant, doncs estem segurs que amb una mica més d'impuls doncs el tindrem l'orgue. Malgrat la Covid, el projecte de construcció de l'instrument ha mantingut els terminis previstos, de manera que s'espera poder venir i estrenar l'orgue el 20 de desembre, com estava previst inicialment. Ara, durant el proper mes, els superaris acoplaran les diferents peces que formaran l'instrument per deixar enllestida l'estructura. Posteriorment, durant el segon mes de construcció, es treballarà en l'afinació de l'orgue perquè tot estigui a punt per la seva inauguració abans de Nadal. El que ja s'ha estrenat a Altafulla són dos espais pensats per socialitzar animals destinats especialment a gossos. Un dels parcs el trobem al carrer del Vinyet. En aquest cas són 300 metres quadrats, tancats i habilitats amb eines de joc pels animals i també amb un abeurador i dispensadors de bosses per recollir els excrements. El segon parc destinat a gossos, en aquest cas de 500 metres quadrats, s'ha habilitat a tocar de les escoles Teresa Manero. Els dos equipaments han costat 15.000 euros i s'han habilitat amb la voluntat de dotar el municipi de punts de trobada dels animals i també dels propietaris. Més que res, que tingui relació, gossos, persones, una mica conviure amb tot i tindre, que a més és una cosa molt important perquè per sort tenim molts gossos a Altafulla, els tenim molt ben controlats, tenim ja un control de cens. Moment ja per fer una pausa per la publicitat. Tornant, explicarem que Tarragona ha prohibit l'accés d'aficionats a les grades durant els propers 15 dies. Així, Nàstic, CBT, ADT, Torreforta i Vòlei Sant Pere i Sant Pau jugaran a porta tancada per la pandèmia. Mentrestant, la Federació Espanyola de Bàsquet ha cancel·lat les primeres dues jornades de Lliga EVA. La primera d'elles havia de creuar Salou i Valls, un partit que no es disputarà com a mínim fins al cap de setmana vinent. I sense moure'ns de Salou, aquest matí hem avançat al web de TAC12 que la capital de la Costa Daurada recuperarà l'any vinent una cita indispensable pels amants del motor. El Rally Catalunya-Costa Daurada puntuarà de nou per al Mundial i se celebrarà del 14 al 17 d'octubre del 2021, just d'aquí a 12 mesos. Aquest cop, però, ho faran només amb trams sobre asfalt pel canvi de la normativa mundialista. Tots els detalls d'aquí uns minuts, ara. Nàstic i CBT jugaran sense públic. La mesura de l'Ajuntament de Tarragona acompanya així les restriccions aplicades pel govern català a l'hora de frenar l'auge de la pandèmia. Alguns municipis com Salou i Vilaseca ja van decidir setmanes enrere començar sense aficionats a la grada. Una situació que es produirà també a localitats com Torredembarra amb el Cèbol de voleibol competint a la Superliga 2. La majoria de lligues arrenquen aquest cap de setmana i el tancament afectarà també l'ADT Torreforta i el Vòlei Sant Pere i Sant Pau, que debuten dissabte com a locals. El Patronat Municipal d'Esports considera oportú impedir l'accés de tota persona aliena als partits per coherència després del tancament, per exemple, de bars i restaurants. Recordem que les úniques competicions actives són les estatals i internacionals i que les d'àmbit català s'han aturat com a mínim durant 15 dies.
El grup català de la Lliga EVA no començarà com a mínim fins la setmana vinent. El derbi entre el Salou i el Valls haurà d'esperar també el debut de l'ADT Torreforta contra l'Olivar. Així ho ha dictat aquest migdia la Federació Espanyola de Bàsquet en un breu comunicat en què no donen més informació al respecte. Tractant-se d'una aturada de tan sols 7 dies, no té relació amb possibles casos de coronavirus i podria respondre a defectes encara existents en el pla d'actuació per al control i detecció de possibles positius. En qualsevol cas, els equips tarragonins no entraran en escena com a mínim fins al cap de setmana del 24 i el 25 d'octubre. La conferència, mentrestant, s'atura 2 setmanes per petició dels mateixos participants. El que torna és el Mundial. Torna a casa el 2021. Salou acollirà del 14 al 17 d'octubre la penúltima prova del calendari. El Rally Catalunya Costa Daurada reapareix així un any després de caure del llistat d'un 2020 ple d'incerteses per la pandèmia. D'aquí a 365 dies, els World Rally Car enfilaran les carreteres de diverses comarques de la demarcació perquè queda just un any per la tornada del millor rally del món. La FIA ha anunciat les 12 propostes, totes elles europees, a banda de Kènia, Xile i Japó. Aquesta última tancarà el campionat amb Salou com a preludi del 14 al 17 d'octubre del 2021. Turquia, Letònia, Bèlgica, Argentina, Grècia i Itàlia esperen com a possibles relleus per la pandèmia. Que Salou desaparegués del 2020 no va ser traumàtic perquè responia al nou sistema de rotacions entre les trobades clàssiques per encabir noves seus. Però que el coronavirus rebentés els esquemes amb la supressió de multitud de cites va generar una incògnita si la rotació hauria d'allargar-se o no. Rally de canvis perquè deixarà de ser l'únic mixt. La normativa prohibeix combinar trams d'asfalt i terra, així que caldrà reformular l'inigualable shakedown, que arrencava amb Prius, sense quitrar sota les rodes. El Rally Catalunya Costa Daurada provoca un impacte de 50 milions d'euros, aplega 200.000 aficionats d'arreu del món i 100 milions de telespectadors. Aquest 2020 va preveure's la celebració de la prova, però tan sols puntuable per al Campionat d'Espanya, una alternativa cancel·lada, finalment, per la crisi sanitària. Doncs amb aquesta bona notícia del retorn del Rally Catalunya Costa Daurada, arribem al final del Notícies 12. Moment per repassar el més destacat en aquest últim dia amb els bars i restaurants oberts abans que hagin de baixar la persiana aquesta mitjanit i durant 15 dies per complir les restriccions decretades per la Generalitat. La majoria del sector creu que és una mesura desproporcionada i que s'haguessin pogut adoptar altres solucions. Els grups de l'oposició a l'Ajuntament de Tarragona s'han posat d'acord a l'hora de criticar les mesures que ha pres l'equip de govern per frenar la propagació de la pandèmia. Creuen que no és lògic que a la ciutat se suspenguin tots els actes culturals quan la Generalitat el que ha fet és només reduir l'aforament a la meitat. Tot això el dia en què ha començat la campanya de vacunació contra la grip. Salut habilitarà l'antiga plaça de Toros perquè s'hi vacunin els usuaris del CAP Jaume I a partir de dilluns. És un dels 100 punts especials que hi haurà a les comarques de Tarragona per evitar que hi hagi massa gent als CAPs i que els qui van a vacunar-se coincideixin amb els qui es van a fer les proves PCR. I avui també hem entrat a l'església de Sant Joan de Valls, on ja s'ha començat a muntar el gran orgue que tindrà 15 metres d'alçada. S'hi ha donat forma durant un any en un taller especialitzat i ara es col·loca al temple. S'espera poder-lo inaugurar a mitjans de desembre. Doncs nosaltres avui ho deixem aquí. Saben que poden continuar informats a través del nostre web i també a través de les nostres xarxes socials. Que acabin de passar un molt bon dijous. Fins demà, a la mateixa hora de sempre. Adéu-siau.